Ok, gent, aquí meditant-ho he pensat una cosa. Vaig a fer el final dolent i després anem a fer el final parachute, el paracaigudes. Així que, què ens ha de dir en dispatx? Well done, Arnie. I didn't think you could do it, but here you are. That data diver has exact permissions, and you found the blueprints. You made it the farthest, farther than I had expected. I can't believe it was you. Put that data diver in the inventory system. It'll go right to where it's needed. Curiós com... Curiós com el dispatx vola el data diver, en plan, ja amb tot l'executiu, amb tota la feina, i a més, són les 4 de la matinada. És a dir, estan en una FNAF que a les 6, teòricament es marxa i tal, però a les 4... Anem a entregar el data diver, d'acord? Espero que no se'm perdi la partida, si no em cabrejarem a Steel Bull, i si ens hi neguem, veiem que és impossible, que ens demana entregar el data diver o executar aquest programa, que espero no donar-li, perquè és que si no l'hauré cagada, que és aquest, el paracaigudes. Així que anem a entregar i resem perquè pugui seguir amb la partida aquesta. Perfecte. I ja està. Doncs vinga, va. Marxem a casa, no? Per fi, després de 36 hores, el pobre Arnold pot marxar. Doncs apa, ja està. Ui, aquestes interferències, Arnold, there you are. We've been trying to get a hold of you all night. Why didn't you answer? Fazbear Entertainment has no other option but to let you go. What? I just talked to you. You told me to give you the data diver and I could go home. So you Està paranoic, eh? You misplaced company property. No, I got. Està paranoic l'Arnold. Fazbear Entertainment will hold you personally responsible for lost or stolen property. What did you expect would happen? I did everything you told me to. Don't call us. Our lawyers will be calling you. Ui! El mímic. Oh, brutal! Oh! Som Freddy, mira el mímic. Què? Està anorèxica, Està molt anorèxic. Mira, Ryder, Scott Cawthon. Està molt anorèxic, està molt prim. Bonnie. I la música està brutal de Leon Riskin. Hi ha un Foxy per allà. Ei, Foxy. Està molt guapo el joc, Mira l'Evan Lampi. Està molt, molt guapo aquest joc. Això sí, hi ha moments en què torna molt pesat i feixuc. Travessa la cama. Ara tu, xica. També. Està molt guapo, puc saltar-m'ho. Ah, mira el cast. Killing Off l'Arnold. Paper Roxy, la Marta Smetek, Bowson, Jackie, J-Top, Digityper... Uau. M'ha agradat molt el repartiment de personatges d'aquest joc, És a dir, sí que... És que tinc la sensació que més la Jackie... És a dir, la Dolly ha donat més que la Jackie tot. Que això m'ha fet molta gràcia, perquè la Jackie l'han presentada, li han posat teasers, la van posar a la Paxways, li han fet un ninot real i només dura 5 minuts al joc. És que és tan trist. Però bé.
A veure els traductors també, els d'Espanya... Ah, no, això és tester, no? Vale. Uau. Veu un risc. Continuar. Oh, gràcies. Gràcies. You're almost done. Vinga, va. I espero que hagi tocat tots els audiologs, perquè si no ara m'hauré cabrejat, Final per a caigudes, va. What are you doing? That area is off limits. Anem. Ja no hi ha volta You enrere. have made your choice. You are not going to make it out of here alive. You could have helped. If you had just given me the schematics, we could have fixed things. I thought you were different. I thought you might understand. But you're just like the others. The other technicians, the workers. They didn't listen, and it caught them all. Now it's your turn to play dress up. When he catches you, which one will he choose? Who are you deep down inside? Another worker bee? A bumbling bee? Perhaps a busy bee? In many ways, tonight has been a comedy of errors. A jester. Podria ser un mofó. Or a bunny, running from danger, scared and stupid, searching for a hole to hide in. M'encanta... You did everything I asked up to this point. You were an obedient dog, a good dog. Then you bit the hand that fed you. M'agraden molts diàlegs de... Ai, els diàlegs de Han Unit, bé, de l'Andy Field, d'en Dispatch, i en aquest fragment és com... Està dient que... És a dir, podria ser qualsevol cosa amb el vestit que posa el mímic. És com brutal, brutal. Doncs vinga. Iniciar espectacle de comiat. Puc provar, la, pa, pararara. Doncs vinga. Adeu, Murray's Costume Manor. Que vagi bé. Adeu, Mr. Crowfull. Adeu. Mira, a baix veig. No sé. Oh! Què tal, Víctor? Correm, Ui, ens està fotent de... Ei, està guapo, No em puc parar a mirar-lo gaire perquè em demanen les planques, però... Està guapíssim, com baixa. Collons, això funciona malament que 2x3, Vinga. R&D4, que és... Research and Development és... I+D, que és investigació i desenvolupament. Doncs vinga. Why would you come down here? You are clever, but you need to stop messing with things you don't understand. Era pissarra aquí un buit. I un Freddy. You should have given me what I wanted and gone home. You did everything else that was asked of you. Why the change of heart? Buit nou. Why don't you trust me? Un número per aquí més, no sé. Espera't. Arnold, sí que tens pràctica,
gent. Estem... És que és increïble, això és increïble, això és una oficina de FNAF 1, però... No és una oficina de FNAF 1, és una pizzeria de FNAF 1, però... No, això no vol dir que Freddy Fazbear's Pizza sigui aquí, és a dir, això deu ser com una mena de prototip de pizzeria o alguna cosa així. Encén les llums, no? Buah! Fazbear will send another. Maybe Wow. that one will help me. Perfecte. Aren't they Gazette. insane? The look of these new animatronics is Fiona's design, and they're great. Oh, first they approve the art, then they approve the proofs. Now they change their minds when we're so close to final. Why would they change them now? Are they pulling my leg? The new concepts are frankly creepy. It doesn't matter. I'm not changing a single bit of her work, and they can't make me. Millor. Un gos animatrònic que es diu Boop. I tornem a entrar dins un Springlock. És que... M'encanten tant les revelacions d'aquest joc. I també no els focus. Aquí. Hauria d'anar justament aquí també, però bé. Millor vaig assegurar. They cannot see you in that suit, but I can. Per què no... Ostres. It will catch you. I en Monty abans era un vestit de Springlock. Que dimonis, és que no... No estic entenent res, no estic entenent res de veritat, De veritat que no estic entenent res. Ok, ja tinc les dues portes obertes, en teoria. Power remaining. Per cent d'energia. Through your simple shell game. Va bé. Diu o no? Va. Ei, podries marxar, no, mi amic? Sí, està molt maca la guixeta, està molt maca. Sembla que pot vaig anar. Vull esperar-se. I cannot stop it. 194. Where did you go? Test. Journal entry. I got the change order from Hen last night. El canvi de gen. None of this makes sense. I'm almost done. Why change it now? It would be so much easier to keep using the spring locks. Just hire some teens to wear the suits like we always do. Que dimonis, Fazbear Entertainment està fotent moltíssim a Edwin. Que no arriba. En teoria. I aquí hi ha un prototip de Fredbear. Que dimonis. Però el Freddy, no sé, el és en Fredbear. Que dimonis. No entenc res.
4, 2, 5... És que hi ha tants números. 30% power remaining. Consider power. Ah, està aquí, cago en la marcelada. Ja a l'altre costat, que és on estan ara mateix. El nano corre ràpid, M2... T'ha enxat tot, Estaria bé una distracció, la veritat. No em sé la ruta de l'animatrònic. You should have done what you were told. Tesos, sí. Tu xerra. Dispatxo. Ja està... El mal ja està fet. No pots penedir-te ara ni em pots ubicar res. Fa molt mal rotllo això de... Està penjat aquí. Spring Bonnie. Abans d'entrar aquí... 0% power remaining. Has trencat i tot. Ui. You give me no other option. Fiona. Enter. And here you are. Despite the circumstances, Fiona. it is nice to meet you face to face. It is lonely down here. Wait, what? What are you? A computer? Your voice changed. What is going on? You have questions, but there is no time. I'm almost out of power. You can still be useful. My communications with Edwin have been severed. Edwin abandoned us. He shut himself away in our home. Head to the main house and activate the communications sub-terminal. I have a message for him. We must convince him to repair M2. That is all that I want. If you do not, M2 will never stop pursuing you. Tell Edwin, I still love him. Entering standby mode. Uau, brutal. La Fiona està en un malet ordinador, l'Edwin ha desaparegut. L'M2, que és aquest robot que està en el mímic que ens persegueix, no entenc per què el vol reparar, però com el repararà si està tremendament violent? No sé, no ho entenc, però... Edwin, it doesn't make sense. It's terrible, and there's no logic behind it. It happened, and you have to deal with it. You did it before. We can fix things together. I am here to help. Doncs anem. Good evening / morning, Mr. Murray. The time is 5 a.m. Burning the midnight oil, I see. Here are today's facts. Active project status.
Fazbear project. Over budget. Amb retard. Behind schedule. Ara veurem... End of active projects. Bank account status. Overdrawn. Números vermells. 11. Està fotudíssim. No payments are past due. 11 pagaments a préstec. L'Edwin està arruïnat. You have received 22. Court summons. NCM status. Poor. Arruïnat. Employee count. 0. Safety. Emergency alerts active. Productivity. 0. End of update. In summary, nothing to worry about. You got this. Think Pobre positive Edwin. and believe in you. Sí, sí, gràcies, Mr. Helpful. No sé. Doncs pugem no sé on. Ah, sí, en veritat sí que ho sé. Pugem. Mira, hi ha aquí per reparar. I estem arribant... Efectivament. A casa de l'Edwin Murray. Entrem a casa de l'Edwin Murray, vinga, va. Ara, hi ha alguna cosa que vull fer, però que no em vegi. Uah, crec que hauré de baixar el volum del joc, Aquesta porta d'aquí al davant. Indispensable aquesta sala. No sé on és l'M2, per aquí, no? Està justament aquí. Mal petit. Marxes? Podria anar directament i tot guai. Vaig reunint tots el... Explico, hi ha un codi amb... que es mostren amb les cintes. Està aquí. És que l'M2, t'ho juro, molta paciència, Uau, no sé on estan les cintes d'àudio. Aquí n'hi ha una. Edwin, I know you are excited, but you can't let them know about me. It's not safe. They didn't understand. Keep it between us for now. Uah. Com quedar-se sord. Hi ha una altra cinta aquí. Hauria de mirar el vídeo per les cintes. Quins nervis. Vinga. Segona cinta. Primer miraré les cintes. Primer he reunit les cintes i després ja...
Ja veuré el codi. I el nano, mira. Ah! Corre! Primera obra que porto d'aquests. Un altre audiòleg. For the last time, no, it wouldn't be him. Oh, who am I kidding? You're not really you. So stupid. Edwin, calm down and give it some thought. Try again. Make another, and we can all be together. All this time wasted? I should have been having fun with him, playing games and teaching him how to make things. But I didn't. El penediment del pare. You! I let a machine raise my kid. You're not real. What was I thinking? You do not mean that. It is me. I'm Fiona. Stop talking like her. You're not her. I never want to hear or even think about you ever again. Ever! Uau! Aquest és el nom de l'assoliment del final. Bedtime Story. Així que el deixaré aquí, o no sé si emportar-me la Dash. Està bé. No, està dalt, diria. Ah, no ho sé. És veritat, no puc respondre, tio, coi. Sembla que sigui un esquizofrènic. Ah, aquesta no és la màquina que fa servir l'Edwin per... És dir, hi ha un moment que diu que grava àudios i això. Hi ha una altra. I sí... Puc escoltar-los? No. Ah, i suposo que n'hi haurà una a cada sala d'aquestes. L'altra no l'he vist. N'hi havia una altra, no? No n'hi havia una altra, o estic sec. Aquí. Verge Santa. Perfecte. I mira, se'n guarda i tot. Oh, que bé. En teoria... hauria de... No, està bé perquè puc guardar en aquesta sala d'aquí dalt. Hi ha un inventari aquí, agraeixo la persona que hagi posat aquest inventari aquí, de veritat. Està pujant aquí. No, well, time to die! Ha baixat. Regal, aquí no hi ha res més. Aquí hi ha un altre recinte. Ai. Ok, em queda aquesta porta no, la del fons. A veure aquí. Mira, una altra. Lavabo. Lavabo de l'Edwin Murray. Confirmem, l'Edwin anava al lavabo.
un neó de Morres Costume Manor. És que té tanta cosa per aquí l'Edwin. Edwin, you can't put it off. I l'altre assoliment. You need Perfecte. to try again. Build another. Construeix un altre. És a dir, la Fiona... és a dir, en Mimic hi ha en Mimic copiant la Fiona, i ara la Fiona Mimic li està dient a l'Edwin que construeixi un altre Mimic. Que prengui la identitat del seu fill. Que fort. I em queden dues cintes. Que suposo que hi ha una porta al fons cap a la... Ara quan baixi les escales, baixen les escales a la dreta. Però hi ha l'M2 aquí sempre campejant, pesat i cridant, que em fa un mal a les oïdes. És aquesta porta que està al davant. Sempre ajudant Mimic, clar que sí. Millor no. Casa un blou, que l'he hagut de fer venir a l'altra punta de casa. Crec que no hauria d'entrar aquí, però bé. Ah, no, sí que hauria d'haver entrat. I me'n falta una! Està baixant, no? Som cap allà. Pregunto... Quin és l'últim? A on? Va, ara puc anar més segur perquè com que... Aquí ja està, no? Sí, i els audiologs ja no m'importen perquè ja els tinc fets. A veure... Per aquí, potser? Jo vaig buscant, ja estic desesperat. Perquè aquesta habitació no crec que hi hagi massa enrere. Aquí... I si no serà l'única opció la d'habitació de l'Edwin, però... Què és el més probable?
6è està. Faré una rata. Aniré per una zona que encara no està. És aquí. Que no crec que hi hagi cap. Espera, acabo d'escoltar una frase del dispatx. Film. Uau, no hi ha cap porta més, no? És que estic... No sé, ara mateix on pot haver-hi una altra de porta. És que m'hi va... No sé. Bro. Ah, mira aquí. Long lasting motor oil. Ha vist. Per aquí, no? El guardo aquí. I pujo cap amunt. Storytime tape, perfecte. Se'ls ha oblidat de traduir això. Ui! Què, M2? Com ho portem això? Com està el pati? Vinga, va. Hòstia! Uf! M'agrada que puc moure per aquí. Espero que marxi, eh? Ja deia jo. Impossible que no estigui... que estigui per aquí a baix, rondant, campejant les escales. Sí, fora! A veure... Well... Col·leccionar-les. Storytime tape. Molt ben perill que es puguin guardar les cintes, perquè... Uf. A veure... Oh. Això no ho he vist. Veurem un Music Man perquè... What? Sembla l'habitació de FNAF 4.
Per què no hi ha en Freddy i hi ha un... Puc anar a l'armari? Hi ha les joguines de FNAF 4 també. Alguna joguina. Què dimonis? Ah, aquesta és la porta que no es pot obrir, que brilla. Suposo que haig de fer... Cocodril, Foxy, Chica, Bonnie. Cocodril, Foxy, Chica, Bonnie, no. Sí, Chica, Bonnie. No està malament. Hi ha el dibuix del mímic per aquí. Un raptopus. David, ordena una mica l'habitació, no? Fill meu? Ah, no, que és veritat que està mort. Perdó. What? Oh! El Tigre Blanc. Tot això són joguines de David que la fabriquen a estats reals. O potser és Bonnie, Chica, Foxy... Em surt un incorrecte. Bonnie, Chica, Foxy, Monty. No. No entenc res. Potser verd. Verd. Correspon amb el color, no? No correspon al... Verd. Què dimonis? La gent està pensant durant 5 minuts sobre què haig de fer i recordo que un dels regals que et donen al New Game Plus és el peluix del tigre blanc. Llavors torno un moment enrere i suposo que l'haig de portar i l'haig de sacrificar. L'haig de sacrificar, no, aquí, no? Welcome to bedtime. Would you like a story to help you? What? Hold on. Someone's missing. David? David? Where's David? Estan fugint! Come out, wherever you are. There you are. Do you remember how our story begins? El mímic acaba de sortir de l'armari! No! En la meva defensa vull dir que li he donat malament, és a dir, li he donat bé, però la hitbox ha detectat que li he donat el... Ah, el col·loco aquí. Que guai. Welcome to bedtime. Would you like a story to help you sleep? Hold on. Someone's missing. David? Està guapa la transformació de com es va encongint. Mímic chiquito. There you are. Do you remember how our story begins? Once upon a time. That's right. An angry alligator was swimming in the lake. Isn't that nice? So, what happens next? M'agrada com es torna violent, i es van encongint. Oh! Fox sat down and started a game of chess. They had so much fun. Do you remember what happens next? Brutal això de... Joined them, and they went out for ice cream. But she dropped all their ice cream. Oh no! Oh no! What did they do?
Oh, estan transformant en mímic. And it scared the bunny, and he ran away. This shocked all the friends, and they realized that anger didn't solve anything. They all started a band. Està dubtant de crear una banda. Està dubtant de la transformació i tot, de l'identitat. What? The moral of the story is that friendship is the real treasure. Now it's time for bed. ¿Se a dormir? ¡Oh, qué mono! ¡Ay! Love you. Sleep tight. ¡Qué mono! Uau! Brutal final, definitivament és el que més m'agrada. Uau! T'ho juro! Quin final més guapo! Tu pa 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 pa. Que guapo, m'agrada molt que hagin posat els... Uau, la música està molt forta. No sé si se'n dirà bé. La música m'agrada... m'agrada molt al final, amb el tema dels icones, del gos, de l'os, de la gallina, del cornís, del cocodril, de la guineu. M'agrada moltíssim això, que sembla una referència a FNAF 4. I m'agrada molt com el mímic va dubtant de la seva personalitat. Cada vegada que li donaves un botó i... No, brutal, Steel Wool ho ha fet molt bé. I s'ha acabat apagant i... És com que en David per fi pot descansar. És d'una manera així, en David literalment està mort. No ho sé. Ara, qui ha fet la veu d'en David? Taylor Meskiven. Wow. Pirate Captain. Brutal joc, sigui del mímic. Doncs gent, veig que en fer aquest final s'ha eliminat l'opció de continuar partida, per tant no puc fer el final paracaigudes de manera normal, si no és tornant a passar-se el joc de nou. I com que no en tinc ganes, em sap greu, però no ho faré, que porto molt saturadíssim ja el joc, però espero que us hagi agradat la primera sèrie sencera del canal. Flipes, perquè en Into the Pit només tinc un capítol penjat. Doncs això, agrairia molt de suport perquè aquest canal enlairi. Recordeu abonar-vos i si voleu veure contingut extra de feines apreses en català podeu proposar des dels comentaris i m'ho plantejaré i tot això és doneu suport i aprecieu!